aquí la prevenció passa per educar. Educar els menuts, que són moltes vegades els que ens corregeixen els majors fruit d'aquesta educació. Veure que 14.000 nens i nenes acaben recibint aquesta formació és magnífic. I sense dubte la nostra intenció és seguir col·laborant per a que això any rere any contribuïsca a fer una ciutat de Lleida més segura. L'educació vial i sens dubte les mesures dissuasòries de radars i semàfors es noten i amb totes les reserves que s'ha de dir aquesta informació, doncs fa no massa la regidora de Seguretat va rebre la distinció de les ciutats que no han tingut morts amb accidents de trànsit. Sembla que aquest any que ve doncs, també, perquè l'any 17 doncs, vam tenir la sort, si es deu, que tampoc n'hi hagués cap.